Infopodcast. Sant Cugat en 3 minuts. Salutacions, us parla Pau Vázquez. Comencem a fer un repàs de l'actualitat més destacada d'aquest dimecres 25 de febrer a Sant Cugat. El preu mitjà del lloguer a Sant Cugat s'ha situat en 1.483 euros mensuals al tercer trimestre del 2025, després d'un increment del 13,1% respecte al trimestre anterior. És una de les pujades més intenses de tota la sèrie històrica i confirma un patró que es repeteix any rere any. L'estiu és el període de més tensió del mercat. El repunt del tercer trimestre del 2025 és el quart més intens en termes percentuals des que hi ha dades. Tot i no situar-se al capdamunt del rànquing en percentatge, en termes absoluts sí que és la segona pujada més forta de tota la sèrie, amb 172 euros més de mitjana en només 3 mesos, només per darrere del salt registrat el 2023, quan va ser una pujada de 229 euros. L'anàlisi de la sèrie des del 2005 evidencia que el tercer trimestre no és un pic puntual, sinó un fenomen estructural. En 18 dels 21 anys, el preu mitjà del lloguer ha pujat respecte al segon trimestre. Més notícies. Fer de l'espai públic un espai amable per a l'alletament de les criatures. Aquest és un dels objectius del punt de lactància col·lectiu que l'Ajuntament instal·larà al Parc de Can Bernet entre el 6 i el 15 de març. La instal·lació, que porta el nom de Mamífera, és un projecte itinerant nascut a Barcelona, pensat per afavorir les cures col·lectives i el suport mutu, i és la novetat dels actes del 8M a Sant Cugat. És una estructura oberta de fusta circular que ofereix un racó íntim segur i visible per donar el pit, treure's llet o preparar el biberó. I com a activitat destacada d'aquest dimecres 25 de febrer a Sant Cugat, us proposem l'acte de Laporta, de Joan Laporta, el precandidat a la presidència del Barça. Sota el nom Defensem el Barça serà una trobada amb socis i simpatitzants a la sala Clavé, a l'avinguda Josep Ansem Clavé, número 1317, a la Unió Sant Cugatenca, a partir de les 7 de la tarda. L'Infopodcast és una coproducció de Ràdio Sant Cugat i la xarxa de comunicació local.